tira el dau, a veure què et toca. Què t'ha tocat? Sí. A veure, a veure. Sí. Quina era aquesta, que no ho veig? Aquest nombre, quin nombre és aquest, Martina? Així. Vale, molt bé. Doncs vinga, què hem de fer per programar la Vivot? Va, vine, tu mateixa. On t'atens el nombre 6? Aquí, molt bé. Doncs vinga, què has de fer? Esborrar. Esborrar la memòria. I ara què? Go. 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 Ah, has comptat un i endavant. Que ho ha fet bé la Martina? Sí. Ja. Ui, quin nombre t'ha sortit? El 3. El nombre 3, molt bé, Jan. Vinga, va. On tenim el 3? Aquí. Aquí, molt bé. Vinga, què hem de fer? Jan, explica'm què has de fer. Molt bé. Ha caigut un joc. 3, però primer què has de fer per programar la Vivot? Esborrar. Esborrar, molt bé, Pau. I ara quants comptes? Tres, a veure, dona-li, i ara no funciona. Ah, un, dos, i tres. Què ho ha fet bé? Sí. Genial. Quin nombre t'ha sortit, Àlex? El 6. El 6. Vinga, doncs, on està el 6, Àlex? Aquí. Molt bé. Vinga, què hem de fer per arribar aquí al número 6 amb la Vivot? Programa-la. Aquest és el 6? Que, mira, mira què diu l'Àlex. Ah, aquest. Vinga, porta-la. Què ha passat aquí? I per què ha anat endarrere? Perquè no ha esborrat la memòria. Ah, què hem de fer, doncs? Vinga, Àlex, esborra la memòria. Molt bé, Àlex, però a més d'esborrar, ara comptes quadrats que hi havia fins a arribar al nombre 6. Compte, compte primer. Compte. 1, 2, 3. Vale, doncs vinga, cap endavant, cap endarrere, cap a un costat, què has de fer? 3 cap a on? Però això és davant o darrere? Davant. Davant, vinga, doncs 3 endavant. Per què s'ha equivocat l'Àlex? Per què s'ha equivocat? Perquè ha quantes vegades ha apretat una i quantes havia de fer? Dos. Tres. I ara quantes en falten per arribar al 6? Dos. Va, doncs esborrem la memòria i fem 2. Esborra bé la memòria. Vale. I 2 endavant. Aquí ha passat alguna cosa, eh? Ui, quin número t'ha sortit? Quin número t'ha sortit? El 4. Vinga, va, on és el 4? Molt bé. Què has de fer, Pau? El 4 és aquesta hora. Molt bé. No! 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 Ha passat aquí. Què ha passat? Què ha passat aquí?